Bé, doncs bona tarda. En primer lloc, gràcies per venir aquí. Espero no dormir-los, perquè parlem d'insomni. Que si els dormo avui tinc l'avantatge de que com parlem d'insomni us voldré dir que fet de feina. No em sentiu bé? No. Doncs fem-ho. És ara millor? Sí? Bueno, doncs, com deia el Pere, el tema que tractarem avui és un tema... I així, què tal? Si queda una miqueta? Sí, millor. Sí? Prova un altre, prova un altre. És ara així? No? Prova a posar-te lluny dels altaveu. És ara així? Bueno, no us preocupeu, jo cridaré, i... Ara si de casa... I si la fas des d'allà? Abans et poso aquí... Bueno, em sentireu, segur, no us preocupeu, si no ja farem una mica d'esforç. Com dèiem, doncs, el tema de l'insomni és un tema que interessa molt, la prova és que avui tenim molta gent, i interessa molt perquè afecta molta gent. I com deia el Pere, doncs, bueno, el tema de l'insomni té una vessant més mèdica que també jo ho explicaré una miqueta, però no gaire, i té una vessant molt important relacionada amb l'estrès, amb l'ansietat, i que realment la gran majoria dels casos doncs, estan relacionats amb això. Intentarem avui doncs, tractar aquests 4 aspectes que d'alguna manera són els que ens poden ajudar a situar-nos amb el tema de l'insomni, que és veure una mica què és l'insomni i quins tipus tenim, perquè com l'insomni, com moltes altres situacions, malalties o circumstàncies, sí, aquí n'hi ha lloc, si algú no sent des del darrere bé, amb l'insomni, com altres patologies o altres problemàtiques, ens passa moltes vegades que a vegades pensem que tenim una cosa que en realitat no tenim. Per tant, és bo primer situar-nos en què és l'insomni i quin tipus d'insomnis tenim per situar-nos una miqueta amb el que és el problema en si. Després intentarem veure una mica quins factors, quins aspectes influencien en l'insomni. Perquè també és algo important saber en funció de què puc tenir una o una altra situació d'insomni. Intentarem veure també què ens passa quan tenim insomni, quines són les conseqüències. O sigui, aquí intentarem veure quines són les causes, per dir-ho així, que no són ben bé causes, que veieu que posem factors, però què ens influencia a poder patir insomni. I intentarem veure també això, que per mi és el més important, quines conseqüències té. És a dir, jo no dormo, dormo poc, però no m'afecta en res, doncs cap problema, no us preocupem. Però aquella falta de son o aquella falta de qualitat de la son, que ara veurem una mica quina diferència hi ha, realment m'està provocant unes conseqüències, doncs aleshores és quan ens hem de preocupar. I finalment intentarem veure una mica algunes tècniques de control d'estrès, algunes tècniques de relaxació, algunes pautes, algunes tècniques que ens poden ajudar en cas de que pensem que tenim insomni, que ens poden ajudar una mica a tractar-ho, a treballar. Doncs, què és l'insomni? Com us deia, moltes vegades, amb això hi ha moltes altres patologies o moltes altres circumstàncies de salut, n'hem sentit a parlar, el patim, no el patim, però no sabem molt bé moltes vegades què és, o ens costa a vegades saber tinc o no tinc aquest problema. Llavors intentarem veure una mica això, com podem identificar l'insomni. Aquí veiem una classificació, o sigui, una definició de la classificació internacional de trastorns de la son, que diu 2 aspectes molt importants que hem de tenir en compte quan parlem d'insomni. Què és, en primer lloc, com l'identifiquem? Parlem d'insomni quan tenim problemes amb la durabilitat de la son o amb la qualitat de la son, les dues coses. És a dir, parlem d'insomni quan dormim poc perquè ens dormim molt tard o ens despertem molt d'hora, o perquè encara que dormim durant tota la nit tenim moltes vegades que ens despertem. És a dir, entenem insomni quan la persona realment té una quantitat de son inadequada. Però també quan hi ha una qualitat de la son inadequada. A vegades la persona es fica al llit i dorm 6, 7, 8 hores. Sí?
però es desperta cansada, es desperta més o menys igual que s'ha anat a dormir. Això vol dir que no estem descansant, per tant també hi ha un problema d'insomni. Per tant, hem de tenir en compte la quantitat d'hores, la quantitat de son, o sigui, quin temps dediquem a dormir, i també hem de tenir en compte la qualitat d'aquesta son. I després és molt important, ho deia al principi també, no només ens preocupa o ens ha de preocupar si dormim més, menys i si dormim millor o pitjor, sinó que ens ha de preocupar molt i ens ha de centrar molt la nostra atenció en el problema de l'insomni quan això ens repercuteix a la nostra vida. ¿Vale? Perquè la pregunta del millón és ¿quantes hores hem de dormir? ¿No? Algú me la preguntarà després, doncs jo ja la contesto en el moment. Que viene mucho a la boca ya. Hola? Hola? No l'acerques mucho. Més allunyat de la Hola? boca. Hola? Jo sí? Sí? No? Hola? Per cantar sí, però per parlar no. Ens sentiu per això, sense micro, no més o menys. Ja està, no us preocupeu, no us preocupeu. Jo estic més còmode també sense micro. Això sembla aquí a l'església. ¿Estaban bien? Un aspecte important de l'insomni, com de qualsevol patologia o qualsevol circumstància de salut, és com m'afecta a la meva Cualquier vida. cosa simplemente es, si Perquè no és el que quieren us deia, usar no? el botoncito, La gent pregunta, lo i quan s'ha de tienen dormir? que dejar un poco más fuerte La resposta prendido. és, doncs aquest senyor no sé quan, aquesta senyora no sé què, aquesta senyora no sé quan. És a dir, cadascú dormim un número diferent d'hores en funció del moment de la nostra vida, en funció de circumstàncies diverses, en funció dels nostres hàbits, és a dir, el que hem fet tota la vida, no? Per tant, quan hem de dormir? Bueno, doncs la ciència ens diu que entre 6 i 8 hores. És important tenir en compte que dormir no és perdre el temps. I moltes vegades quan jo dic, escolta'm, és que ara veureu que parlem de moltes més coses que no són insomni, què hem de fer durant el dia laborable, no? Hem d'anar a treballar i punto, o no? Hem de fer moltes més coses. Clar, però si compto les que dormo, és que les que dormo són hores importants al dia, no són hores perdudes. Això és molt important. Moltes vegades pensem, és que si dormo 6 hores o 8 hores, clar, aquestes les perdo, no les puc aprofitar. No. Són molt importants, són tan importants que són les que ens permeten fer la resta de coses que fem durant el dia. És a dir, si no desconnectem la màquina i la posem a carregar, el dia següent no podrem. Per tant, les hores de dormir, les hores de son, no són hores perdudes, molt important. I quantes hem de fer o no dependrà de què? De com m'està afectant a mi el meu dia a dia. Si jo dormo cada dia 5 hores, 6 hores, 3 hores, no sé, 3 hores són molt poques. Si algú dorm 3 hores, anem malament. Però si dormo 5 hores, 6 hores, i jo estic bé, i funciono bé, i no tinc insomni, cap problema. O sigui, si em fico a dormir a les 10 de la nit, i a les 5 o a les 6 de la matinada estic despert, cap problema. Sí? Clar, és que estic dormint ja 6 o 7 hores, per tant és normal que a les 5 del matí em desperti, no sé si m'explico. El molt important és veure com ens està afectant la nostra vida diària. Això és un aspecte important que ens ha de fer decidir després si hem d'anar o no hem d'anar a consultar un metge, a consultar un especialista per tractar aquell problema. Si no ens afecta, no ens preocupem, és a dir, si dormim poc però vivim bé, doncs cap problema. A veure, què és l'insomni? Doncs l'insomni és una patologia que afecta entre el 15 i el 34% de la població, va variant en funció de l'edat, i per tant, la incidència és important, o sigui, una malaltia, una patologia que afecta a més del 10% de les persones, ja considerem que és una incidència molt, molt important, llavors afecta a molta gent. Fins i tot es calcula que la meitat de la població, o sigui, pràcticament un de cada dues persones, en algun moment de la seva vida patirà o ha patit insomni. Per tant, és una cosa que afecta a molta gent. I com dèiem al principi, el 85% dels casos d'insomni estan relacionats amb l'estrès. Per tant, centrarem molt avui aquesta xerrada amb el tema aquest, amb la prevenció de l'estrès per tal de prevenir l'insomni. Hi ha un 15%, evidentment, que ells són per altres factors, que també els enumerarem una miqueta, però que no entrarem gaire. Quins tipus d'insomni tenim? Són tots els insomnis iguals? O sigui, si tinc dificultats per dormir, en totes les situacions és igual? Doncs no. No és igual perquè no ho pateixo igual i no és igual perquè tampoc el tractarem igual. Quins tipus tenim? Doncs per una banda, diferenciem en dos
dues categories per veure una mica quines tipologies es trobem, no? Per una banda, el temps que dura aquest insomni. Si jo fa 2 o 3 nits que no dormo bé, tinc insomni? No. Tinc un problema? Sí, perquè haig de dormir bé cada nit. I quan estic 2 o 3 nits sense dormir, ho noto, sí? Però no podem dir que tinc, no podem parlar d'insomni. Parlem d'insomni, doncs, bueno, agut, quan això dura 2, 3 setmanes, o sigui, 2, 3, 4 dies, una setmana, per tant, menys de 3 setmanes, és a dir, és un període de temps relativament curt, moltes vegades està relacionat amb uns factors concrets que ens provoquen aquest estrès, aquest insomni, alguna cosa que ens preocupa, alguna situació de l'entorn, vale? I sí, dura 2 setmanes, dura una setmana, dura 3 setmanes, bueno, és un insomni agut. És important? Sí, torno a dir el mateix. Si ens afecta la nostra vida, és important, sí. Si no dormo 2 nits perquè estic de farra tota la nit i a la tercera em foto 15 hores dormint, doncs tampoc passa res, no? Si no dormo 2 nits, no dormo 3 nits i realment durant aquells dies jo estic cada vegada pitjor, alguna cosa haurem de fer. Esteu d'acord o no? Tenim l'insomni de curta durada, que és l'insomni que ja no és una fase aguda, o sigui, ja no estem parlant de 2 o 3 setmanes, sinó que ja estem parlant de fa un mes i mig, fa ja un cert temps, i per tant ja em vaig a començar a preocupar una mica més perquè realment ja m'està afectant molt més. I finalment tenim l'insomni crònic. Hi ha persones que fa 6 mesos, 8 mesos, 1 any, 2 anys, 5 anys, que no dormen bé. I això sí que ja realment és un problema important que ens afecta a moltes coses, que després ho veurem, a moltes coses ens afecta a l'insomni crònic. I després tenim també tipologies d'insomni en funció de què? En funció de la forma en què presenta l'insomni. I també afecta com el tractem. Tenim l'insomni de primera hora que diem, o l'insomni, la dificultat per conciliar el son. O sigui, hi ha persones que es fiquen al llit i els hi costa mitja hora, 1 hora, 1 hora i mitja, 2 hores agafar el son. Una vegada que l'agafen, bueno, doncs ja més o menys dormen. Però els hi costa molt agafar la son durant el primer moment d'anar a dormir. Tenim aquell insomni que es caracteritza perquè ens anem al llit, ens dormim, passa 1 hora, ens despertem, passa mitja hora, ens despertem, sí? Ens despertem moltes vegades durant la nit i estem 8 hores al llit, però tampoc dormim. Penseu que més o menys hem de fer entre 2 i 3 cicles complets de son cada nit. Cada cicle de son dura aproximadament 2 hores. Entre 2 hores, 2 hores i mitja depèn de les persones. Què és un cicle de son? Doncs un cicle de son és un cicle en el que nosaltres entrem a la son en vigília, que diem, és a dir, acabem de dormir-nos, entrem en son profund, que és quan somiem i és quan realment dormim. No vol dir que és quan recordem el son, recordem els sonys perquè ens despertem en aquell moment. Quan ens despertem en son profund, llavors recordem el que estàvem somiant. Això ho hem de fer almenys 2 vegades durant la nit. Per tant, hem de fer 2 cicles complets, i això vol dir que almenys hem de dormir unes 6 hores cada dia. D'aquí ve allò de les entre 6 i 8 hores, perquè estem fent el cicle complet. Si ens despertem diverses vegades durant aquestes 2-3 hores, no arribem mai al son profund, no entrem mai en aquesta fase de son profund. Per tant, el nostre organisme no desconnecta mai. Mentre no estem en aquesta fase, estem molt més atents a tot. O sigui, jo típic que dic, ostres, tu, un soroll, no sé quantes, no m'he despertat, no m'he enterat, perquè estaves en son profund. Però si no arribes en aquesta fase del son, qualsevol cosa et desperta, qualsevol tant. És a dir, no descansem perquè no estem desactivant totalment el nostre cervell. I finalment tenim aquest altre insomni que és, em vaig a dormir, em dormo, però al cap de 2, 3, 4 hores em desperto i ja no hi ha manera de tornar a agafar el son. Em puc estar-hi des de les 3 de la matinada fins a les 8 al llit o fins a les 7, 4 hores, 3 hores, 5 hores, i no dormo. Com deia, és important identificar quin tipus d'insomni tenim perquè també la forma de tractar-ho serà diferent. No ho tractem igual qualsevol d'elles. Anem a veure, quins factors provoquen l'insomni i per tant, el que us deia, són les causes directes de l'insomni? No ben bé, però són causes, o sigui, són factors que ens poden portar a l'insomni i per tant provocar-lo. A grans, o sigui, d'importància i de molt evidents hi ha aquests, i després veurem uns altres també que són molts més, que no són només aquests. Tenim, per una banda, com us deia abans, ansietat,
estrès, depressió, és a dir, trastorns emocionals, que com us deia és el 85% dels casos. O sigui, el 85% de les persones que no poden dormir o que tenen dificultats per dormir estan relacionats amb un problema d'aquest estil. Tenim trastorns de la son relacionats amb aspectes com l'apnea, com els canvis de torn de treball. Hi ha persones que treballen en torns de nit, torns de dia, torns de nit, torns de dia, i això dificulta molt la capacitat de dormir, perquè és molt difícil que el nostre organisme té un cicle circadià, que en diem, i això provoca que quan canviem les hores de llum, hores de foscor, ens afecta molt. Per exemple, els països que la llum, els dos extrems del planeta, que la llum durant molts mesos no desapareix totalment, doncs necessita un procés d'adaptació molt important de les persones, molt important vol dir de generacions. O sigui, una persona pot estar-hi tota la seva vida en un lloc d'aquests, al pol nord o al pol sud, i tenir dificultats d'acostumar-se perquè el cicle circadià no el té. Per tant, els torns de treball, els canvis el viatjar, per exemple, allò del jet lag, els canvis d'ús de fus horari i tal, això ens afecta també molt. També tenim factors d'edat, és a dir, un bebè ha de dormir molt, necessita moltes hores de descans, i li afecta moltíssim al seu organisme el fet de no dormir. Sí? Conforme anem creixent, cada vegada necessitem menys hores per dormir. Per tant, és més normal que una persona amb 50, amb 40, amb 60, amb 80 anys tingui insomni que no pas un bebè o un nen de 10 anys. Sí? Conforme més grans som, menys hores necessitem per dormir. Això no vol dir que si dormim poc, perquè tenim 30 anys, 50 anys, 60 anys, tenim insomni, no. Vol dir que necessitem menys dormir, per tant dormim menys. Però per tant també és més fàcil que tinguem insomni perquè necessitem menys hores. És similar al que passa amb la set. Moltes vegades no és que tinguem set, no dormim, no tenim set, però hem de beure líquid. No tenim la sensació de set, però hem de beure líquid. Amb això passa igual. Quan menys necessito dormir, més fàcil és que tingui un problema d'insomni. Què més? Bueno, factors, exercici físic o estimulació mental just abans d'anar a dormir també poden provocar insomni. L'activitat física abans d'anar a dormir, l'excessiva estimulació abans d'anar a dormir també ens pot provocar insomni. Un dels factors, per exemple, ara, superestrella amb el tema de l'insomni és això. O sigui, l'excitació lumínica ens afecta molt. I per tant pot ser una causa d'insomni. I estimulants, estimulants abans d'anar a dormir. Cafès, tés, els cacaos, per exemple, hi ha una sèrie d'elements que són estimulants i que si els prenem abans d'anar a dormir, evidentment, ens dificultaran el dormir. Com us deia, aquests són els factors principals, però després tenim tota una sèrie de factors que també ens afecten molt. Alguns d'ells són els que comentàvem al principi, són aquest 15% que són problemes mèdics i que hem de demanar hora amb un metge i que ens ajudi perquè són directament relacionats amb algun problema mèdic. Tenim un, que dèiem, no? Que continua estant amb aquest no problema mèdic, sinó més social o psicosocial, que és dormir molt durant el dia. Hi ha persones que durant el dia, per falta d'activitat, per falta d'estimulació, dormen diverses vegades al dia i diverses i tal. Això provoca que després a la nit no puguin dormir. Factors ambientals, és a dir, podem tenir insomni perquè estem en un lloc amb molt soroll, amb molta calor, amb molta il·luminació, sí? O sigui, l'entorn no és l'adequat per dormir. Per tant, hem de canviar aquest entorn. No? Excessiva llum durant el dia, llocs de treball o llocs que ens fan això que us deia, excessiva estimulació lumínica, el que us deien de les pantalles. I després el que deien, teníem problemes, que aquests són problemes que hem de tractar mèdicament, perquè són, o sigui, l'insomni en aquest cas és una conseqüència d'aquest problema i per tant hem de tractar aquest problema perquè desaparegui l'insomni. Aquests problemes són, per exemple, l'hipertiroïdisme, l'alcoholisme, altres substàncies de persones del sistema nerviós central, és a dir, això per exemple les derivats, el cannabis o derivats del cannabis, l'alcohol, etc., són substàncies que ens provoquen una reacció immediata de depressió al nostre sistema nerviós central, és a dir, ens entra nyonya, no? Ens entra son, ens pot entrar son i ens pot entrar nyonya quan prenem alcohol o quan consumim cannabis, però a la llarga això provoca insomni perquè el nostre organisme no fa un procés complet, diguem-ne, de descans. M'explico? És a dir, en si mateix la substància es pot provocar son, però el llarg consum i un excés consum provoca dificultats per dormir perquè el nostre sistema nerviós
es desregula, deixa de funcionar correctament. Alguns fàrmacs, hi ha fàrmacs que prenem que provoquen insomni, per qualsevol cosa, hi ha moltes coses que es poden prendre que provoquen insomni, per tant és un efecte secundari. Aquest cas, l'avantatge és que quan ho deixem de prendre aquell fàrmac desapareix, tornem a dormir bé. L'hipertiroïdisme també és una patologia que pot provocar insomni, per tant també ho hem de tenir en compte. El dolor. Les malalties que causen dolor provoquen insomni, provoquen dificultats per descansar, per tant hem d'eliminar el dolor. És molt important en qualsevol situació no patir dolor. És a dir, cadascú té el seu umbral de dolor, podeu aguantar, unes persones aguanten més, unes persones aguanten menys, molt bé. Però en qualsevol situació no espereu a tenir dolor important per intentar treure el dolor, m'explico. L'hem de tractar preventivament, el dolor no és bo, no és necessari. El dolor ens avisa que hi ha un problema, però quan aquest problema ja el tenim detectat, el dolor és un símptoma, per tant, no patiu dolor. Hi ha moltes situacions, moltes formes, diguem-ne, d'evitar el dolor, per tant, no patiu dolor quan no calgui, perquè a vegades ens aguantem. Insomni idiopàtic, que és aquest insomni que és realment una sensació d'insomni, però que també provoca conseqüències malalties, és a dir, són aquelles persones que diuen no he dormit en tota la nit. Jo entre 10 vegades, de les 10 vegades l'he vist roncar. Llavors, ha dormit o no ha dormit? Doncs les dues coses. Ha dormit i no ha dormit. Perquè si la persona, el que dèiem, està cansada durant tot el dia, si la persona realment es veu que no descansa, aquesta persona no ha dormit. M'explico, encara que estigui dormida tota la nit. M'enteneu? O sigui, el que deia abans, jo no entra en son profund, està dormit però no entra a fer tota la fase completa, amb la qual aquesta persona està cansada. Això és molt habitual també amb les persones que tenen problemes respiratoris, EPOC o qualsevol problema respiratori. És a dir, hi ha una sèrie de causes que hem de tenir en compte i que moltes vegades en aquests casos hem d'anar a un metge i un especialista que ens vegi una mica què està passant. L'insomni de curta durada. L'insomni de curta durada és l'insomni, com deien, que dura poc temps, 2 o 3 setmanes, i que moltes vegades és important d'entendre què és el que està passant amb aquell insomni, perquè si no es pot convertir en insomni crònic. I això sí que és un problema. És a dir, estar-hi 1 o 2 o 3 setmanes sense dormir és important? No, podem tenir una situació familiar de salut, un problema de no sé què, i estem unes setmanes que estem dormint pitjor, que no sé què, ja recuperem i tal. Però cuidado, si això no ho arreglem, si no aconseguim treure aquest problema que ens provoca aquest insomni, després es convertirà en crònic. I quan portem 2, 3, 4, 5 mesos, 1 any, 2 anys, 5 anys, ja us ho dic, no sé si aquí hi ha algú que ho ha patit, però hi ha gent que fa 5 anys, que fa 8 anys, que no dorm bé. I això és afecta molt a la salut de la persona. L'insomni crònic, es calcula que de tot aquest percentatge que us dèiem de gent, hi ha un 15% que pateixen insomni crònic. És una patologia molt greu, molt important perquè afecta molt. Quan portem, ja dic, mesos i mesos sense dormir, el nostre organisme no només pateix la falta de son, pot patir moltes altres malalties. Quines conseqüències té l'insomni en la vida de la persona? Cal que us ho expliqui? Jo crec que no gaire, no? Si algú heu patit una mica insomni, ja dic, no ara, potser en qualsevol moment de la vostra vida, sabeu el que heu patit. Cansament, somnolència, dificultats per concentrar-se, no puc fer les coses, no em surt res, m'equivoco, no puc concentrar-me en el que estic fent. Alteracions de la memòria, les persones que no dormen bé poden tenir afectacions de la memòria i moltes vegades es poden confondre aquestes alteracions, aquests problemes, amb altres patologies que no ho són. Vull dir que potser diuen, és que tinc un problema de memòria, no sé què, i moltes vegades és això, és que no descanso bé, és que el meu cos no està, el meu cervell no està recuperant per la nit, llavors no me'n recordo les coses, em despisto. Irritabilitat, sí o no? Si heu conegut algun o heu patit vosaltres insomni, és molt fàcil que salti la xispa, per qualsevol cosa em poso dels nervis, perquè estic cansat, perquè no estic bé. La irritabilitat és una conseqüència molt evident de l'insomni. Ansietat. Estic neguitós, estic ansiós, no estic bé perquè estic patint. Dificultat per realitzar tasques. Em limita la meva capacitat de fer les coses. Quan no descanso, no puc fer les feines, les tasques, les coses que faig bé. Augment d'accidents.
quan no descanso bé, és molt més fàcil que tingui accidents, que pateixi accidents. Mal de cap. Moltes de les neuràlgies, els problemes de mal de cap que n'hi ha són degudes a que hi ha un descans incorrecte, que el nostre cervell no desconnecta bé, no descansa bé. Símptomes gastrointestinals, podem trobar problemes estomacals, problemes gastrointestinals que no són més que una dificultat o un problema amb el son, amb el descansar. I problemes de relació social, ens dificulta relacionar-nos amb l'entorn, ens costa més relacionar-nos amb la nostra família, amb els nostres amics, no tenim ganes, estem cansats, no hem descansat bé i no estem a gust. Vale? Per tant, les conseqüències són moltes, moltes. Com us deia al principi, el 85% dels casos està relacionat amb l'estrès. Us sona això de l'estrès? Algú ha sentit a parlar alguna vegada d'aquesta paraula? Us sona? Sí o no? Heu sentit a parlar de l'estrès? El què? L'estrès. Us Sona o no? L'estrès, el tan conegut o desconegut estrès, però molt parlat. No? Jo m'agrada posar aquest slide perquè llavors pregunto a la gent: cap a on voleu anar? Cap allà o cap allà? Estrès, cap allà. Relax, cap allà. Cap a on voleu anar? Cap allà? Tothom? Tothom. Hi ha algú que vol anar cap allà que m'ho digui també, que també li dic com, Volem anar cap allà? Sí? Bueno. És difícil? Sí. És difícil anar cap al relax? A vegades sí. No és tan difícil, ara ho veurem. Però cal, com en tot, cal entrenament. Sí? De veritat, sembla mentida, però per una sèrie de coses que diré que són molt senzilles, cal entrenament, tu. I veureu que són molt senzilles, Però cal entrenament. I per què cal entrenament? Perquè com ho hem fet malament 10, 15, 20, 30, 40, 50 anys, sí? Després per fer-ho bé ens hem d'esforçar, ens hem d'entrenar. No és només dir, mira, a partir d'ara faré no sé què i ja està, no. I ja veureu que no són coses tan complicades. Però com portem molt de temps fent-les malament, doncs fent-les d'una altra manera costa. Ens hem d'esforçar. Bueno, llavors voleu tots anar cap allà, no? Cap al relax? Doncs anem a veure. Què és l'estrès? Bueno, això us deia abans, no? Coneixeu l'estrès o no coneixeu? La veritat és que moltes vegades ens confonem o parlem d'estrès quan en realitat no estem estressats, O sigui, anar a boli tot el dia amunt i avall i no sé què, no és estrès. Vull dir, és una forma de viure, uns viuen d'una manera, uns viuen d'una altra manera, vale? Anar de bòlit, o sigui, anar amunt i avall, pim-pam, i que no puc i no sé què, no és estrès. A vegades diem que és estrès. De fet, l'estrès és bo, és necessari, el necessitem per viure. Imaginem-nos que ens fotem 4 porros cada dia, o 5 o 6, no sé quants, cadascú que trigui el número que necessita. I estem tot el dia així. Happy flower. Què passarà? Ens pot passar alguna cosa? Correm algun perill? Aquí a Barcelona que ens atopem una bici com a mínim, segur. Sí o no? Si estem absolutament relaxats 24 hores al dia, és possible que no aguantem més d'un parell de dies, que ens morim abans. Sí? Perquè no pensarem ni en menjar, ni en beure, ni això, passarà una bici... L'estrès és necessari per viure. L'estrès és un nivell d'alerta que necessitem per continuar vivint, perquè si no ens morim. Si el nen petit, el bebè, no entra amb estrès i comença a plorar quan té gana, què passa? Pot fer no menjar. Sí? O sigui, l'estrès és un estat d'adaptació, necessitem un cert nivell d'estrès. Quin és el tema? Que moltes vegades l'estrès, o aquest nivell d'alerta que hem de tenir tots, ve influenciat per una sèrie de desencadenants, ve influenciat per altres factors que fan que aquest estrès deixi de ser positiu i passi a ser negatiu. Quins factors? Bueno, doncs situacions diverses que ens exigeixen un nivell molt alt d'atenció i d'alerta, que hem de prendre decisions molt ràpides. Vull dir, quan vivim en una feina, en una tasca, en una situació familiar, el que sigui, que hem de prendre moltes decisions i molt ràpides, això pot provocar estrès. Estímuls ambientals nocius, és a dir, quan vivim en un entorn en què hi ha molts sorolls, hi ha males olors, hi ha temperatures disperses, molt fred, molt calor, sí?
tot això, els estímuls de l'entorn ens afecten molt i ens poden provocar l'estrès. Quines més coses ens poden provocar estrès? Les sensacions d'amenaça, les percepcions d'amenaça. Sí? Si jo tinc por de que em passi alguna cosa, estaré tranquil o estaré neguitós? Estaré tranquil. Estaré neguitós. Bueno, bé, sembla que no soc pista, no? Estaré neguitós. Sí? És a dir, si jo tinc por de que em passi alguna cosa, el meu nivell d'alerta puja. Sí? És fàcil tenir por a la vida en què vivim? És habitual tenir por a la vida en què vivim? Sí, No pensem en la por quan pensem en el lleó, que després us ensenyaré un lleó, un parell de lleons. No pensem en el lleó, que ens va mossegar. Aquí no ens preocupa que vingui un lleó a mossegar-nos, no. Tenim por a perdre la feina, tenim por a que els nostres fills tinguin algun problema, a que els nostres pares no sé què, a que els estudis no vagin bé, a que... Sí, tenim moltes pors. Hi ha moltes coses que ens amenacen constantment. I això fa augmentar el nostre nivell d'alerta i, per tant, pot provocar estrès. Què més? Alteracions fisiològiques. Problemes de salut. Els problemes de salut ens provoquen estrès. Esteu d'acord o no? Si jo estic malalt, si no em trobo bé, jo augmento el meu nivell d'alerta. Estic més neguitós. Incremento el meu estrès. Per tant, moltes patologies que no tenen res a veure amb l'estrès, vull dir, el que deia abans, tinc dolor, em trobo malament, o tinc febre, porto molts dies que em preocupa no sé quantos, em fa mal aquí, em fa mal allà, sí, això em provoca estrès. Aïllament o confinament, o sigui, feines o tasques o formes de viure que t'aïllen de l'entorn, també són estressants. Sembla mentida. Necessitem estar amb persones. Els humans necessitem estar amb persones. Potser no amb 2.000 al meu edifici, que aquest és un altre tema. Vull dir, potser no hem d'estar-hi assinats al metro o en edificis amb 200 o 300 o 400 persones, però necessitem viure amb persones. Estar aïllat molt de temps no és un factor desestressant, és un factor estressant. Estar aïllat del món no és desestressant. Necessitem estar amb l'entorn, necessitem persones, comunicar-nos. Veieu el llibre de Robinson Crusoe? Què fa Robinson Crusoe el primer que fa al cap de 2 o 3 mesos, una vegada que ja, o 2 o 3 setmanes, o 2 o 3 mesos, una vegada que ja té el menjar i el fred solucionat i no sé què fa? S'inventa un amic. Busca algú amb qui relacionar-se. Viernes. Sí, viernes, correcte. Necessitem relacionar-nos. L'aïllament també ens estressa. Estar sols molt de temps, cuidado. Una estoneta i el nostre rotllo sense ningú que ens molesti, això no és estressant. Però estar molt de temps, setmanes, mesos aïllats, no? Per exemple, els astronautes, un dels temes que han de treballar molt és el tema aquest, de relació amb l'entorn. És a dir, el confinament, l'aïllament provoca estrès. Què més? Bloquejos dels nostres interessos. Quan jo no aconsegueixo allò que vull, això provoca estrès. Esteu d'acord o no? Si jo vull un cafè i em posen un tallat, si jo... Tot el que jo m'interessa i no puc fer, això em provoca estrès. Pressió del grup. La pressió del grup provoca molt d'estrès. Sí? I això està molt relacionat amb l'última, que és la realitat, o sigui, en realitat la que recull totes les altres. La principal causa de l'estrès, de fet, l'única causa de l'estrès és la frustració. O sigui, és la incapacitat d'aconseguir allò que jo vull. Sí? I per què tenim molta frustració? Moltes vegades. Perquè el nostre nivell d'exigència normalment com és? Molt alt, mitjà o baix? El nostre nivell d'exigència amb nosaltres mateixos, amb l'entorn, és molt alt. Sempre vivim així i cada vegada més. I en pocs anys, en un segle, això ha canviat brutalment. Sí o no? El nostre nivell d'exigència és molt alt en tot. Volem tot. Ràpid, ja, bé, bo, funcionant, sí? I què passa la majoria de les vegades? Que això no va així. I ara quan volíem posar això, que si no ens entrava el cable aquest, que si no no sé què, que si no sí... La majoria de les vegades no aconseguim allò que volem. I llavors per què? No som capaços d'entendre que no passa res quan no aconseguim el que volem. Que ho tornem a intentar i ja està, m'explico. La capacitat de frustració que tenim amb el nostre entorn social, el nostre moment temporal,
és molt petita, no aguantem la frustració. I si jo us dic, els vostres fills, els vostres nets, què tal porten la frustració? Què tal aguanten el no? Ho aguanten bé? Cap problema? Quan els dieu, no, això no pot ser. Cap problema, oi que sí? Cada vegada aguantem menys el no. I això és un dels principals problemes, li he dit. Bé, us deia això, tenim un germà bo de l'estrès, que és l'eustrès. Que és aquell estrès que ens ajuda a sobreviure, a estar alerta, a aprofitar les oportunitats, a estar viu amb l'entorn amb el que estem, però no ens fa mal. Per tant, aquest és el que hem de buscar. Bueno, el distrés és el negatiu, és el que no hem de buscar, aquell que ens fa patir, aquell que no ens soluciona el problema. A veure, per veure una mica això de l'estrès, tenim una cosa que són els estats d'adaptació. Fixeu-vos aquestes 3 fotos. No sé si heu estat alguna vegada a Àfrica, no sé si heu estat alguna vegada al sud de Barcelona, no em serveix. Fixeu-vos, els lleons, com molts animals, estan en tres situacions. Estan en un estat d'alarma, o sigui, hi ha un problema, hi ha una cosa, hem de reaccionar, actuem. Estan en un estat d'alerta, és a dir, estic adaptat, ja sé que això que passa, la gacela aquesta m'agrada, doncs me la menjo, no m'agrada, doncs em quedo aquí. Aquest perill, aquest enemic possible que em ve, o sigui, estic alerta, però m'adapto. I finalment passo a l'estat d'esgotament, l'última foto d'allà. És a dir, tenim tres situacions en les que ens trobem còmodes. La d'alerta, la de l'alarma i la de descans. Les 3 són bones, o sigui, són adequades. Quan veieu els lleons de la tele, en quina de les 3 situacions veieu habitualment els lleons de la tele? Suposo més fàcil. Els que teniu gossos. Durant el dia, quantes hores es passen en cadascuna de les situacions? En quina situació normalment veieu el gos a casa vostra? Així, olla. La última. Així? Sí? Esteu d'acord o no? Sí o no? Els animals, la majoria dels animals, es passen la majoria del seu temps aquí. I nosaltres, els humans, on ens passem la majoria del nostre temps? Aquí o aquí. Esteu d'acord? Moltes poques vegades passem aquí. En teoria, cada nit ho hauríem de fer-ho, però cada nit passem aquí. Moltes vegades no. No passem al moment de estic esgotat, vaig a recuperar pila, vaig a recarregar pila. Bueno, el burnout és agregat, literalment, és un estat d'estrès perllongat i això ens provoca molt de mal. Bueno, llavors què hem de fer per no estressar-nos? Què voleu? La fórmula màgica, no? Sí? Què penseu? Hi ha fórmula màgica o no? Bueno, hi ha una sèrie de coses que jo us diré i que són molt senzilles, i ja veureu com, siguent molt senzilles, alguna falla perquè no les fem. Primer, què hem de fer? Hem de treballar per viure, no viure per treballar. Vale? És a dir, hem de dedicar part de la nostra vida a fer esforços, a fer coses que ens provoquin el que necessitem per viure. Però no hem de viure exclusivament per això. La sensació que tenim moltes vegades que de dilluns a divendres, inclús que estem jubilats, moltes vegades pensem dilluns a divendres que és laborable i el cap de setmana és per descansar. O, si no hi ha descansar a les vacances. No. Hem de viure la vida cada dia, hem de viure les coses cada dia i hem de treballar per poder viure, és a dir, ens hem d'esforçar per aconseguir les coses, però hem de treballar per aconseguir les coses, per viure, no viure per treballar. Ho havíeu sentit això alguna vegada? Sí? Esteu d'acord o no? Ho feu tots, això? No. Sembla molt fàcil, Però què més hem de fer? Almenys una hora al dia dedicar-la a vosaltres mateixos, individualment cadascú a si mateix, amb allò que li agrada, amb allò que li senta bé, amb allò que li va bé, sí? Pot ser llegir, pot ser estudiar, pot ser caminar, pot ser ballar, pot ser
fer un no sé què, un hobby de no sé què, pot ser el que sigui. Però hi ha un moment al dia, cada dia, no quan puc, una vegada al mes, una vegada cada 15 dies, no sé què, no, cada dia hi ha un moment que és meu i que el dedico a allò que m'agrada, a allò que disfruto. Però a més, ho sé que és meu i és el més important i ho reservo, sí o no? És meu. Estic parlant d'una hora al dia, o de mitja hora, o de 3/4, o d'una hora i mitja. No estic parlant de dedicar la meitat del dia. M'explico? No és tan difícil. Esteu d'acord que s'ha de fer això? Esteu d'acord que això és bo? Ho feu? Bueno. Mantenir un bon hàbit d'activitat física. Fixeu-vos el que diu aquí. Mantenir un bon hàbit d'activitat física. Vol dir això fer esport? No. Vol dir això fer no sé què? No. Vol dir mantenir un bon hàbit d'activitat física. És a dir, cadascú farà el que sigui. Uns correran, uns altres anaran en bici, uns altres caminaran, uns altres no sé què. Què és l'important? Posar-se les bambes. Sí? L'important és que un cop, 2 cops, 3 cops per setmana o cada dia, si és possible, jo em poso les bambes. Sí? Vaig a caminar, vaig a córrer, vaig a fer bici, vaig a fer el que sigui, però vaig a fer activitat física. Perquè molta gent diu, no, jo camino cada dia, perquè vaig a buscar els nens al col·le caminant, perquè vaig anar a comprar caminant, o que a la feina camino molt. Això no és caminar, no és fer, sí que és caminar, però no és fer exercici físic. És jo cada dia, o dia sí, dia no, o tal, poso les bambes i me'n vaig a dir, si sóc un bon atleta me'n vaig a fer exercici potent, me'n vaig al gimnàs, o me'n vaig a córrer, me'n vaig en bici, me'n vaig no sé què, o si no, me'n vaig a caminar, me'n vaig a passejar al bosc, per exemple. Passejo al bosc, però vaig a passejar al bosc, amb les bambes, sí? Vaig a fer exercici, activitat. No camino perquè haig de fer no sé què, haig de fer no sé quant, això no és. Per això diria, un bon hàbit d'activitat física, que no implica una activitat concreta de gimnàs, d'esport, no sé què. El gimnàs, per exemple, jo no sé el percentatge perquè no l'he estudiat, algun dia ho estudiaré, però un percentatge elevat de gent li provoca estrès al gimnàs. Perquè haig d'anar al gimnàs, perquè no m'arribo, perquè no sé què, perquè paga aquest mes i en tot el mes no ha anat. Això provoca estrès. Per tant, una activitat física, una bona activitat física no implica més que tenir consciència que necessito fer activitat física, cada dia o cada 2 dies. El menjar, el mateix. Fer una alimentació saludable, menjar bé. Què vol dir això? Vol dir fer dietes? Vol dir fer tal? No. Vol dir ser conscient del que menjo. Penseu que tot el que incorporeu al vostre organisme us afectarà poc o molt al vostre organisme. Molt. Per tant, és ser conscient. Menjar saludable què és? Ja dic, fer una dieta no sé què, no sé quantos, no. A vegades les dietes ens provoquen més estrès que una altra cosa, perquè patim més que tot, no? Vol dir que un dia puc disfrutar un plat de no sé què perquè el disfruto, però soc conscient de que he menjat molt aquell dia no sé què i que llavors ho regulo i menjo d'una forma saludable, d'una forma sana. Sí? Què més? Gaudir del temps amb els vostres éssers estimats, amb les persones que estimeu, gaudiu del temps. Què vol dir això? Vol dir que hem d'estar-hi cada dia 1, 2, 3, 5 hores amb les persones? Doncs potser sí, potser no. Però el que més important és la qualitat que la quantitat. Moltes vegades, i més que no tenim temps d'estar amb els nostres fills, amb els nostres pares, amb els nostres... Bueno, no tenim temps, però si aquest temps que tenim és de qualitat, si el disfrutem, si el gaudim, sí? Ens serà molt útil, ens ajudarà molt, sí o no? Aquí hi ha un exemple molt típic de... No, és que jo arribo a casa i només arribar i haig de fer ballar els nens, no sé què, no sé quantos, si jo no puc, si fins a les 12 de la nit jo no puc descansar. Bueno, però és que ballar els nens pot ser un motiu d'estrès o pot ser un motiu de relaxació. Si jo banyo els nens i m'omplen tot el bany d'aigua i em poso com una moto, sí? M'estic estressant, o no? Sí? I si jo jugo amb ells i omplim l'aigua igualment, o omplim, vull dir, esquitxem les parets i tal, i disfruto d'aquell moment, m'estic estressant? No. Què s'està estressant? Les rajoles. Però és important, tan important, que no s'esquitxin les rajoles com perquè la nostra salut. M'enteneu què vull dir? M'enteneu o no? O sigui, ho heu patit alguna vegada, això? El gran estrès que provoca que se m'esquitxin les rajoles al bany. Penseu realment que és tan important que s'esquitxin les rajoles al bany? Què és més important, el vostre fill, la vostra salut o el vostre net? O les rajoles del bany que s'esquitxen? És més important a la vostra salut, no? I a què li donem més importància normalment? A les rajoles del bany que s'esquitxen.
Per tant, disfrutem d'aquests moments, siguem conscients que són molt importants. Cuideu el vostre aspecte personal, disfruteu del vostre aspecte personal. Cadascú a la seva manera. Cuidar-vos, agradar-vos, mirar-vos al mirall, compreu-vos roba, no sé què, agradeu-vos a vosaltres mateixos. Això és molt important, sentir-se bé amb un mateix. No vol dir anar ni més elegant ni menys, ni més guapo ni menys, ni més no sé què, ni quan. Cadascú se sent bé d'una determinada manera, però cuideu-vos. El que s'aixeca al matí i se passa tot el dia, al final del dia, no sap ni com s'ha vestit, ni com no s'ha vestit, sí? No és conscient de com està físicament. Penseu que pot estar bé al final del dia? No. Si jo em cuido, em veig, segur que tots els que esteu aquí, tots, hi ha més d'un dia, més de 2 i més de 5, que us ho heu vist guapos, sí o no? Hòstia, que guapo estic avui, sí o no? Dormiu millor aquella nit, segur, m'enteneu? Cuideu-vos, cuideu el vostre aspecte. Tot això que veieu són coses senzilles, sí o no? Són coses molt complicades? És pujar a la lluna i baixar cada dia, cada setmana 2 vegades? No. Són coses molt senzilles. Totes aquestes coses les fem? No. Vale? Penseu. Bé, i per acabar anem a veure una miqueta tècniques que podem utilitzar per relaxar-nos, per treballar una mica el tema de l'estrès. Vale? No entrarem molt a fons perquè no es tracta tampoc aquí de fer aquestes activitats, sinó que és interessant que les conegueu, segur que us sonen i tal, i que tingueu una mica quatre idees sobre com treballar-les. Fem. La relaxació es basa principalment en, el que us deia al principi, en l'entrenament, en fer coses. M'està estressant aquí. No, he dit que anem amb el temps. La relaxació és el que us deia al principi, és entrenament. Ho hem de fer, ho hem de provar. Ens hem de posar i treballar-lo cada dia, cada dia, cada dia. No és, jo m'expliquen 4 pautes, les faig i ja està, ja em relaxo. No. Per tant, és senzillament agafar unes pautes, treballar una miqueta i ser conscient de que ho faré cada dia. Pim-pam, i ho faig. I al final, hòstia, els resultats són molt importants. Es basa principalment en la respiració. El més important de la relaxació és treballar bé la respiració, aprendre a respirar. La respiració, per fortuna, és una cosa, és un sistema reflex del nostre organisme. És a dir, no hem de pensar en respirar. Automàticament respirem. Afortunadament, perquè hem de respirar per viure. Per tant, el nostre cervell no s'ha d'ocupar de pensar en la respiració. Però això és un problema, és que ens oblidem de com respirar bé. Per tant, dediqueu un temps cada dia a respirar, a fer respiracions profundes, a fer respiracions tranquil·les, a aprendre com és el vostre sistema de respiració. Dic aprendre, fixeu-vos, O sigui, és practicar, és provar, és controlar la vostra respiració. Sabeu tots que moltes vegades anem accelerat en la respiració i tal. Poseu-vos, relaxeu-vos 5 minutets, i feu respiracions profundes, profundes. Us costarà molt al principi, fer una respiració profunda. No és fàcil. A poc a poc. Fer omplir bé. Quan jo dic a la gent, feu una respiració profunda, sabeu què em fa tothom? Què faríeu vosaltres? Feu una respiració profunda, a veure què feu. Què feu? Molts. Què aixequeu? El tòrax, sí o no? Pues no. Hem d'omplir la panxa. Perquè què passa quan la panxa s'obre? És que estem baixant el diafragma. Si el pugem el diafragma cap als pulmons, que és quan fem això de... El pugem, no respirem, no fem la respiració profunda. La respiració profunda hem de fer baixant el diafragma, amb consciència de que respirem. Vinga. Un altre sistema de relaxació és la meditació, o sigui, la relaxació muscular progressiva, que és quan ja hem après a respirar, doncs anem treballant la relaxació dels nostres muscles a poc. Comencem pels peus, anem dits, anem braços, anem estirant els nostres muscles i relaxant-nos, i anem fent un exercici que ens vagi ocupant tot el cos a poc. I finalment tenim l'escaneix. El mètode de l'escaneix és un mètode més complex en aquest sentit, no és res més que prendre consciència d'aquests muscles, aquesta part del nostre cos que estem recorrent quan fem la respiració i la meditació, prendre consciència d'ells. Heu sentit a parlar del mindfulness? Doncs una part del mindfulness, la part més inicial, més del principi, es basa en això, en tenir consciència del teu cos. I finalment, doncs anem a veure
això, vull dir, bones pràctiques per anar a dormir. Bueno, conèixer els hàbits d'higiene de l'insomni, això que us hem comentat, hem de preparar-nos per anar a dormir, ¿vale? Un consell molt important que jo sempre dono és, hem de començar el dia i hem d'acabar el dia. Moltes vegades no ho fem, moltes vegades tots els dies van un darrere l'altre. Hem de dedicar 10-15 minuts al matí a despertar-nos, a enterar-nos que estem al món, i al vespre passa igual. Al matí moltes vegades fem, encenem els ulls i encenem el cervell, sí o no? Clac! Comencem a pensar, què haig de fer avui, que no sé què, que no sé quantes hores. No, tranquils, 10-15 minutets, quin dia fa, quin dia no fa, com estic, com no estic, però de bon rotllo, no com estic en plan preocupar-me, no. Comenceu el dia, i a l'acabar el dia igual. Si preteneu passar d'activitat total a dormir, serà impossible. Impossible, ningú ho pot fer. Heu d'acabar el dia, tranquil·lament. Sí? Anem a sopar, vaig a caminar, vaig fer no sé què, dedico una hora i mitja del dia a acabar el dia. I per tant, quan me'n vaig a dormir, la sensació és molt diferent. Si estic fins a l'últim segon que me'n vaig a dormir, actiu, sí? Fent allò que haig de fer, el que sigui, serà més complicat. Anem adequant la nostra alimentació, com dèiem, dediquem un temps a la relaxació, per exemple, abans d'anar-nos a dormir. Practiquem activitats físiques durant el dia, però no ho fem cap al final del dia, sí? És a dir, fer activitats físiques durant el dia no és bo. Fins i tot hi ha autors que diuen que ni el sexe és bo abans de dormir. Cadascú, És a dir, l'activitat física no ens desactiva, ens activa. Per tant, l'activitat física l'hem de fer, però no en el moment d'anar a dormir, no. Una hora o mitja hora abans d'anar a dormir. Perquè pensem, estic molt cansat, me'n vaig a dormir, fantàstic, sí, però estic molt cansat en aquell moment. Em fico al llit i què passa al cap d'una estona? Neguitejo. Hem d'entendre que nosaltres hem d'educar el nostre cos a anar a dormir, és a dir, és un procés d'educació, i que hem d'aprendre què és el que al nostre cos li senta bé i no li senta bé, què és el que li va bé i el que no li va bé, què és el que ens ajuda a descansar. I sobretot això, quan realment tingueu un problema continuat, consulteu algun especialista teu, alguna persona que us ajudi. Penseu que, ja dic, quan una persona realment està molt de temps amb dificultats per dormir, no li afecta només a que no dorm, li afecta a moltíssimes de les seves coses a la seva vida. D'acord? Doncs bueno, moltes gràcies.